Cada vegada falta menys per a la celebració de Cap d'Any a la Font Màgica de Montjuïc, on la majoria de preparatius ja estan enllestits. S'endevinen les 8 torres a banda i banda de l'Avinguda de Maria Cristina, d'on sortiran columnes de llum i foc a cada campanada. També és a punt el dispositiu per als desviaments de trànsit i les dues pantalles gegants, formades per 35 pantalles petites cadascuna, que donaran la benvinguda a l'any nou en diverses llengües. Anem-nos posant braços primer, després el tors i després les cames. El primer assaig tècnic a 2 dies de l'espectacle ha servit sobretot per a fer ajustos de so i perquè els castellers de Sants facin una primera presa de contacte amb l'ésser del mil·lenni. Per favor, en fila, entre 2 i 3 persones. Aquest espectacle és rellotge total, perquè a les 12 tenim que estar tots clavats en el puesto. Hi ha altres espectacles que, bueno, si te'n vas 3 minuts o 3 minuts cap allà, no passa res, però aquí és impossible, vull dir que tot té que anar... És simple, però a la vegada és molt a tempo, no? Per quadrar els temps al màxim, s'han preparat diverses vegades l'elevació i els vols sobre la font d'aquesta figura de 15 metres, que la Fura dels Baus ja va fer servir pel Cap d'Any del 2000 i que des de llavors ha descansat en un parc de Gavà. Tot seguit, les primeres instruccions als castellers abans de començar a pujar. Per tant, és pujar, girar i obrir. Puja, puja, ara, i ara treus... Baixa més, tu, ja! Per què? Exacte, treu l'altre peu, també. Aquesta i altres proves han de servir perquè res no falli la nit de Cap d'Any i l'espectacle es converteixi en tot un èxit.